Hola, avui us parlaré de quan durant el joc d'un forat podem canviar la bola i substituir-la per una altra. Intentaré explicar-vos d'una manera senzilla i clara quan i en quines situacions podem canviar o no la bola en joc. Resumint-ho molt, començaré dient que no podem canviar la bola en joc quan la regla requereix que si l'aixeco l'he de tornar a posar en el punt on reposava, o s'estima que reposava, abans d'aixecar-la. I quan puc canviar-la? Doncs en tota la resta de situacions on la regla m'emplaça a jugar-la des d'un altre lloc. Per poder-ho explicar millor, perquè s'entengui millor, quan la regla em permet un alleujament, la bola acaba reposant dins l'àrea d'alleujament, no? Per tant, he de jugar una bola en un lloc diferent d'on reposava abans d'aquest alleujament. Doncs puc canviar-la. Sempre que la regla em permeti o m'obligui a dropar o col·locar, puc canviar sempre la bola. Si estic a l'herba-segada ras i hi ha la regla local de col·locació de bola, jugaré la bola si decideixo aplicar la regla. I com ho faré? Col·locant-la en un altre lloc, veritat? Doncs puc canviar-la. Quan no puc canviar-la, la bola? Quan la regla m'obliga a reposar la bola en el mateix lloc d'on l'he aixecat. Per exemple, quan la marco a green per aixecar-la, en aquest cas no puc canviar la bola. Quan la marco i l'aixeco perquè interfereix en el joc d'una altra bola i després de tornar a reposar al mateix lloc, no puc canviar la bola. Quan la marco per mirar, per identificar-la com a meva, l'he de reposar al mateix lloc, no puc canviar la bola, etc. Quan miro si està agrietada, etc. Bé, en aquests casos no puc canviar la bola. Resumint, sempre que la bola reposi en un lloc que no sigui el lloc original on estava, perquè una regla m'ha obligat a jugar-la des d'un altre lloc, puc canviar-la. Si no, no. Bé, sé que no és fàcil, però espero que almenys una miqueta l'hagueu entès. Gràcies.